I encara sou a temps de visitar l'exposició Reflexions, que se fa a la Misericòrdia fins dia 5 d'abril. Mostra la darrera versió de Tours et Bornea, un projecte ambiciós que l'autor va iniciar l'any 2013 i que va recórrer molts dels pobles mallorquins. Llorenç Garrit, encantat d'un ple. Hola, què tal? Conta'm un poquet avui la teva exposició. Avui present faig la inauguració de la col·lecció Reflexions, que és com una continuació, per dir-ho de qualque manera, de lo que he anat fent d'aquest darrer any i mig, que era Tours et Bornea, que era com un homenatge a la Serra de Tramuntana, vista des del meu punt de vista, evidentment, amb textura sempre i amb acrílic, i ara aquesta vegada he afegit el que és la visió de l'illa, però més des de la mà. Per això li he posat reflexions, perquè totes les roques o tot això se projecten a dins l'aigua i a part aquest passeig en Solleut sempre te dona per pensar un poc i reflexionar sobre la teva pròpia vida i crec que era una combinació bastant adient. Jo te volia demanar, segur que me diràs que tots són especials, però un dels teus preferits. Jo tinc una certa predilecció perquè intent jugar amb un... És vera que tenen un punt figuratiu tots els quadres, però també tenen un punt d'abstracció. Intent trobar llindar entre les dues tècniques perquè m'agrada que no arribin a ser una cosa figurativa clàssica, però tampoc una abstracció que no puguis entendre, o sigui, aquest punt intermig. I d'aquesta exposició en concret, què és el que esperes? Home, jo el que espero és això, mostrar part d'aquesta obra a més gent. És bastant una cosa personal, perquè no és una obra que hagi fet... Ara tenim bastant de projectes que vendran després d'això, que aventuren no són tan íntims, perquè això sí que ha estat una versió molt íntima de la meva pintura, per molts d'això, que són vivències reals de on jo els paratges, on jo hi sol de ser, dia sí, dia també. Però sí que és vera que han estat aquests 2 darrers anys on en pintura m'he guanyat un poc més el lloc a dins el món de la pintura un poc més assentada en l'obra Tours et Bornea, que és que durant aquest any i mig he anat moguent per diferents indrets, Almeria, Menorca, Eivissa, Mallorca, a diversos llocs i tal, i ara això era com a se passa més sense perdre la continuïtat de Tours et Bornea, per això veureu que quasi tots els noms segueixen sent en llatí, de les obres i això, i sense perdre la roca, però ara sí que afegint la mà, l'afegit de la mà. I ja ho sabeu, si voleu gaudir d'aquesta magnífica exposició, teniu fins dia 5 d'abril a la sala d'abast de la Misericòrdia. I els veïnats del carrer Sant Jaume de Palma han trobat aquests dies una bona sorpresa, la pintada d'un tren a una paret. I és que apareix que trobar pintades artístiques en lloc de grafits de cada dia se posa més de moda, una tendència que llueix a diferents punts de ciutat.